L'Associació Udalbac i el Festival Sismògraf han posat en marxa un taller de dansa comunitària dirigit a persones de totes les edats i condicions físiques. Brots, la primavera, la sang altera, és el nom del taller, que va començar ahir amb un primer contacte per conèixer els integrants i seguirà cada dimarts des del 26 de març de 6 a 8 de la tarda fins al 25 de juny al Centre Cívic de la Vall de Bianya. El que és un procés de creació en dansa comunitària. O sigui, donem importància a tot el procés, no pas només a la presentació pública final que es farà al juny, sinó que la vivència de tot el procés de descoberta i de creació és el fonamental. Brots és un taller que pretén fer èmfasi en la diversitat humana, treballant la improvisació i els sentits a partir de la dansa contemporània i la música. Al finalitzar totes les sessions del taller, es durà a terme una mostra del treball realitzat el 28 de juny dins la programació de l'Udabac. Per apuntar-se pot fer-ho via dos canals. Un, si troba la informació amb el sismògraf, hi ha un correu de sismògraf al qual pot escriure per inscriure's, i si no, presentar-se, pot contactar també a l'associació Udalbac, el correu és udalbac@gmail.com, ens pot escriure, nosaltres li respondrem i estarem en contacte. I si algú no ha tingut ocasió ni d'escriure un costat o l'altre, però vol venir igualment, és benvinguda a la primera sessió, que serà el dimarts d'aquí 15 dies, també aquí al Centre Cívic, a les 6 de la tarda. Aquells interessats en inscriure's al taller també poden contactar amb els organitzadors a través de l'adreça educativosescenics@olot.cat. El preu de les inscripcions per accedir a totes les sessions és de 30 euros, tot i que s'ofereixen descomptes en el cas que hi assisteixin membres de diverses generacions d'una mateixa família.